les noves tecnologies, i el món dels blogs en particular, serveix per a unir les persones i crear projectes i il·lusions compartides. Al meu blog, Tens un racó dalt del món, això ho comprovo gairebé cada dia, i especialment darrerament, arran de la publicació del meu llibre A la barana dels teus dits. Vaig convocar un senzill i humil concurs en què proposava que la gent escrivís poemes on aparegués l'expressió a la barana dels teus dits. La meva sorpresa va ser que més de 50 persones van escriure poemes amb aquesta expressió i que els van publicar als seus blogs. Això va crear una mena d'il·lusió compartida que gràcies al Jaume Llambric i a l'editorial Petròpolis ara es veuran units en un nou llibre que es penjarà a internet i que serà fill de A la barana dels teus dits i que avui presentem i que compartim tots plegats. Moltes gràcies a tothom que ha participat i a tothom que vulgui llegir el llibre. Gràcies.